El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús digué als deixebles aquesta paràbola. Passarà amb el regne del cel com amb 10 noies que sortiren amb torxes a rebre l'espòs. N'hi havia 5 de prudents i les altres 5 eren desassenyades. Les desassenyades no s'emportaren oli per les torxes, però cadascuna de les prudents s'en proveí d'una ampolla. Com que el nuvi trigava, els vingué son i totes s'adormiren. Ja era mitja nit quan se sentí cridar: «L'espòs és aquí, sortiu a rebre'l». Aquelles noies es despertaren i començaren totes a preparar les torxes. Les que no tenien oli digueren a les altres: «Doneu-nos oli del vostre, que les nostres torxes no s'encenen». Però les prudents els respongueren: «Potser no hi hauria prou per a totes. Val més que aneu a comprar-ne». Mentre hi eren, arribà el nuvi, i les que estaven a punt entraren amb ell a la festa i la porta quedà tancada. Finalment arribaren també les altres i deien des de fora: «Senyor, Senyor, obriu-nos». Però ell els respongué: «Us dic amb tota veritat que no us conec. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu ni el dia ni l'hora». Paraula del Senyor. Lloans a vos, o Crist. És impressionant l'evangeli que vam d'escoltar. A mi m'impressiona molt aquest moment que es tanca la porta: «Obriu-nos, no us conec, no us conec». Penso que el que cadascú de nosaltres desitja precisament és poder respondre: «L'espòs és aquí, sortiu a rebre'l», i poder acollir dins la nostra vida el Senyor que ens diu: «Et conec, et reconec, t'estimo». Fixeu-vos que la vida cristiana és aquesta recerca de conèixer íntimament el Senyor, per més estimar-lo i seguir-lo. Aquest és el nostre desig: conèixer el Senyor, és estimar-lo i seguir-lo, i que el Senyor em conegui, em reconegui, per poder acollir el seu amor. Fixeu-vos, avui, en aquest dia tan solemne per Barcelona, per la nostra catedral, el dia de Santa Eulàlia, fixeu-vos com l'Església ens indica: «Mireu a Eulàlia». Voleu conèixer Crist? Voleu viure la vida coneixent el Senyor, cercant el Senyor, estimant i seguint el Senyor? Mireu a Eulàlia. Aquí tenim una referència. Aquí, Barcelona. Mireu a Eulàlia. I qui és Eulàlia? Fixeu-vos, Eulàlia és una verge. Eulàlia és una màrtir. I Eulàlia és una jove. Avui diríem una nena, un adolescent, 13 anys. Fixeu-vos, en aquestes tres característiques potser tenim aquí una referència per poder descobrir camins per poder conèixer més el Senyor, per més estimar-lo i seguir-lo. Verge. És una verge. I qui és una verge? Aquella que
està pendent d'aquest crit cada dia. L'esposa és aquí, sortiu a rebre'l. I està pendent, atenta, atenta en cada moment de la seva vida en aquest... L'esposa és aquí. Perquè el Senyor en la nit et pot sorprendre en qualsevol moment de la teva vida. I per tant, la virginitat és aquesta actitud d'atenció en el Senyor, d'estar tota pel Senyor. Eulàlia estava tota ella pel Senyor, pendent del Senyor, atenta. Les verges desassenyades estan distretes, s'han deixat l'oli, no han preparat, no han viscut amb aquesta atenció en el Senyor. Per tant, fixa't que aquí hi ha una característica d'Eulàlia, un tret d'Eulàlia que pot ser molt interessant per la teva vida i la meva vida. Viure la vida amb aquesta actitud virginal, pendent del Senyor, atent al Senyor, atent en aquest crit. El Senyor és aquí, en la nit, en la nit de la nostra vida, en la nit de la nostra pandèmia. Surt a rebre'l i que et trobi preparat, que et trobi amb l'oli a punt, en tota la teva vida a punt per rebre el Senyor. Aquesta actitud virginal, tota pel Senyor. Fixeu-vos la segona característica, màrtir. Fixeu-vos, un màrtir, una màrtir, no és un heroi. Quina força! Que gran! Quin mèrit! Quin prodigi! Com va aguantar? Això ho diem dels herois. I a vegades fins i tot desitjam a algú, escolta, que tinguis força per aguantar el que estan vivint. Ànims! No és això un màrtir. El màrtir no és un heroi que té força, que té aguante. Com s'ho fa? El màrtir és aquell que dona la vida, quin valor més gran, el més gran que tens, la vida, perquè ha descobert un amor més gran. Aquesta és la clau del màrtir. Dona la vida perquè ha descobert un amor més gran que li dona una gràcia capaç de... Sí, capaç de suportar el que va suportar Eulàlia. Però perquè ha descobert un amor molt més gran que la seva pròpia vida. El màrtir és una enamorada del Senyor. Perquè ha descobert un amor en majúscules. Que l'omple, que l'abraça, que dona sentit a la seva vida, a la seva mort i al seu sofriment. Per tant, vols conèixer el Senyor? Vols conèixer el Senyor permet seguir-lo i estimar-lo? Vol descobrir dins la teva vida? Vete aquí una altra actitud. Posa't en recerca d'aquest amor més gran. Obri el teu cor per poder sentir aquest amor més gran que tot, més gran que la teva pròpia vida. I llavors, sí, el sofriment no serà lleu. No és un passeig. No és una carícia. Però tens un amor molt més gran que te sosté. Pot ser també en aquesta celebració hem de demanar al Senyor aquest do. I finalment us deia, Eulàlia és una jove, una noia, 13 anys, fràgil, tendra. Potser també és interessant que en aquest dia de Santa Eulàlia descobrim això. El Senyor també crida en edat joves a seguir-lo, a donar la vida, a estimar-lo. I aquí potser sigui
Per mi és un crit d'avui, no? Fixa't, fixa't en Eulàlia, fixa't en Joan Roig, fixa't en Carlos Acuti, fixa't en tants de joves, sí? 13, 19, 15 anys que s'enamoren del Senyor. Per això et convido també a descobrir dins la teva vida a joves com Eulàlia, com Joan Roig, com Carlos, i dir, potser puc aprendre d'ells. Potser puc descobrir en ells un amor, una tendresa, una frescor, una vitalitat que dona sentit també a la meva vida. Potser podem aprendre d'Eulàlia, de Joan, de Carlos i de tants de joves de la nostra diòcesi. Podem aprendre dels escolans. Per què no? Per com viuen aquest ministeri tan senzill de seguir el Senyor i de cuidar el Senyor. Per tant, us convido a, en aquesta celebració a demanar-li al Senyor aquestes gràcies, la gràcia de la virginitat, com a actitud d'atenció al Senyor, d'estar pendents del Senyor. Senyor, tot per tu. Tot el que visc, tota la meva vida, vull que descobrir-te, reconèixer-te. Que li demanem aquest do del martiri, aquest do de descobrir un amor molt més gran que sostengui la meva vida, fins i tot en el sofriment, fins i tot en la persecució. I després, demanar-li al Senyor aquests ulls oberts per poder descobrir en els més joves, en els més tendres, en els més infants de la nostra església, pot ser testimonis del Crist com ho és Eulàlia, 13 anys. Les poses aquí, sortiu a rebre'l, obriu les portes en el Senyor i escoltau com el Senyor te diu: et conec, et reconec, t'estimo infinitament. I des d'aquesta alegria poder seguir-lo, poder estimar-lo per millor seguir-lo.